Carles! Ei! Ostres, ens acabem de trobar avui, aquí a Barcelona. Casualitats. En En real life, no? Sí, Com es diu això? sí, ni món Face virtual. reveal. Sí. L'Enric i el Carles Pedra, sí, i trobar-nos en persona per dir-vos que quan estiguem tots assentats, no? Estiguem tots tranquils. Que vinc de lluny i ens hem de sentar una mica. Ha tornat a la terra. Preparar el setup. Sí, preparar-ho tot, fer-ho bonic i dir-vos que molt aviat tornarem a fer aquestes combinacions de parlar per parlar i del Baptista per parlar com uns excusits com jo i prendre copes i sentir música amb la guitarra de l'Enric. Ens fotrem en jardins. Ens ficarem en jardins, com sempre. Monarquia, política, LGTBI, lo que passi per davant. Bueno, s'espera una cosa... Ens ho passarem bé. Molt bé, hòstia, doncs quines ganes, tu. Sí, no. Quines ganes. Mira, aquí baix us deixo quan comencem, vale? Vinga, aviam, jo tinc moltes ganes, a veure si aviat podem reprendre aquestes trobadetes tan guais amb tots vosaltres, així que us esperem allà al xat també i res, fins aviat, no? Sí. Vinga, Veiem adéu. ja. Vinga, adeu.